Avui a la contraportada ens acompanya el cantautor Sant Cubatent Joan Artigas, que en breu començarà a gravar el seu pròxim diu que es titula De l'amor i del temps en homenatge a Gabriel Ferreter. A més, fa poc que ha començat un Berkami. I com hem dit, avui ens acompanya el nostre protagonista d'avui. Benvingut, Joan. Gràcies. Per què Joan Artigas canta, en aquest cas, a Gabriel Ferreter? Eh, fonamentalment són dos motius. Eh, primer perquè és un poeta que sempre m'ha agradat molt, per la seva originalitat, per la repercussió que va tenir la seva obra, i en segon lloc perquè és un poeta molt vinculat a Sant Cugat, va viure la darrera part de la seva vida, tenia aquí una tertúlia importantíssima en el Messon, i això és el que em va portar a endinsar-me una miqueta més en la vida i l'obra de Ferreter. Quin seria l'objectiu principal d'aquest projecte, Joan? Home, fonamentalment donar, donar a conèixer el poeta, Gabriel Ferraté, i sobretot donar a conèixer aquesta vessant positiva i, i vitalista de, de Ferraté. Fugir dels plantejaments de, de poeta negatiu, poeta mm. negre, sinó un poeta en blanc, un poeta ple de vida i un, poeta que sabia expressar com ningú la quotidianitat. Seran deu cançons, com hem dit, sobre els deu textos de, del poeta, que es titularà De l'amor i del temps. De l'amor i del temps. Per què aquest títol? De l'amor i del temps perquè he cregut que són els dos temes que resumeixen, potser no tota l'obra de Ferraté, però sí que són els seus dos grans temes, no? Uh -huh. Com seran aquestes deu cançons? Explica'ns, perquè clar, són poemes no? versionats, diguéssim, amb música, no? Aquí tenim, aquí tenim sí. imatges. eh? Sí. Com, com seran? Sí, a veure, jo he, he respectat absolutament el text de, de Ferrater, no he, no he mogut ni una sola coma, i, i he procurat buscar cançons que, que fossin el més representatives de la seva obra. També s'ha de dir que no tot el que intentes musicar arriba, arriba a bon port. Jo sempre dic que, que musiques allò que es deixa musicar, no? Uh -huh. t'has d'incorporar i, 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 que, i que la cançó et, porti, et, et, doni la música a tu. Eh? Jo penso que de vegades és la, el propi poema el que et dona la música a, a, a donar la, donar la música sí. al músic i no, a, i no a l'inrevés no? per tant, però dintre de tot dintre de tot el que he intentat doncs he procurat doncs, que, que fossin el més diverses possibles i, i el més representatives Com ha estat aquest, projecte, aquest procés de música? Perquè m'has dit, clar la cançó t'ha de deixar fer-ho, no? Llavors, sí. imagino que ha estat un procés de selecció, de molt experimentar, de molt buscar, no? Sí, això, això neix al 2014, després d'un any musicalment sabàtic, eh? després de, de dos projectes que havia presentat aquí a Sant Cugat, el record tot recordant Pere Quart i espriu i Companyia cent anys. I com dic, després d'un any sabàtic, recordo que era la festa major del 2014, eh? que per dintre em bullia les ganes de, de començar una altra vegada un projecte nou. I vaig pensar que aquest era el moment d'afrontar a un poeta com, com Ferrater. Eh? jo havia fet una cançó ja en la meva joventut jo crec que tenia, no, no tenia ni 20 anys que va caure a les meves mans una antologia poètica de, de poetes catalans del segle XX i vaig musicar una, una de les cançons que també estarà en el disc i, i a partir d'aquí ja no havia fet res més i a partir d'aquell estiu de 2014 ja vaig començar d'una doncs, bueno, manera ja compulsiva a entrar dintre de les cançons. La primera, com sempre passa quan entres a un projecte, la primera va sortir de seguida i després doncs, la cosa eh, doncs ja va ser més, més pausada. Però entre el juny de 2014 i l'abril de 2015 el projecte estava pràcticament enllestit. Recomanen eh? sí. una d'elles. Quina em recomanaries? Bé, bueno, jo crec que... Ja... A mi totes m'agraden. Totes m'agraden però crec que sempre quan fas un projecte d'aquest estil, sempre hi ha una, sempre hi ha el fill predilecte, no? Sí. És, eh, això sempre era així, i en aquest cas per mi el fill predilecte és Cambra de la tardor. Per què? És, eh, primer perquè el poema, jo crec que no tan sols ho dic jo, sinó que està tothom d'acord que és un dels poemes, per no dir el, el, el poema que millor ha expressat l'amor i el desamor eh, de, de tot el que s'ha escrit i ja dic, no tan sols ho dic jo, sinó que entesos, jo no sóc un entès, ni un erudit en poesia, però he sentit entesos dir-ho també. I, per altra banda, és un, és un poema que em va costar molt, que, que em vaig barallar moltes vegades amb aquest poema, que van anar endavant, endarrere, i que finalment, doncs, eh, doncs bueno, crec que va sortir una música que jo no sabria definir-la, però que sí que a mi m'arriba al cor. Sí. També és una, és una relació d'amor i d'esamor entre tu i el poema, eh? perquè és te que... l'estimes molt, però m'has dit que també et vas barallar molt amb ell. No? És que jo crec que la, la relació entre el poema i el músic és una relació d'amor sí. i de tanteig eh, claríssima. Eh? Mm -hmm. És la comparació, jo crec que és... Bé, bueno, millor no podia ser. Joan, a més, a, com hem dit, has iniciat avui a l'entradeta, ara parlarem d'aquest Verkami, a, ens estàs presentant aquí ara aquest, aquest disc, que començaràs a gravar el mes de juny. Sí. et queda ja molt poquet, no? Molt poquet, sí. Com serà aquesta gravació? Bé, bueno, doncs, volem que sigui una, una gravació el més natural possible, el més directe possible, dintre de que serà en un estudi, però volem que sigui molt fresca i molt natural perquè vull donar també, com he dit abans, aquesta imatge de vitalitat de la poesia de Ferreter. A més, aniràs acompanyats per, per altres músics. Bé, és un honor, és un honor treballar amb músics com el pianista Sergi Sirvent, eh, eh, com el contrabaixista Artur Regada, que és Sant Cugatenc, eh, com jo des de fa molts anys, el, el percussionista Martí Osta, que també és de, de Sant Cugat, i incorporarem a una persona que m'ha acompanyat en altres projectes i que en aquest projecte, doncs, per la seva vinculació amb Raimon, perquè és un dels músics de Raimon, doncs, no, ha pogut, no ha pogut estar en aquest projecte, però sí que hi serà la gravació, que és Pau Domènic, clarinetista, els quatre són eh, músics excepcionals i confio plenament i és un gust tocar amb ells. El, passat abril de l'any passat, del 2016, ja mm. vas fer com un tastet no, d'aquest disc amb aquest concert de, de, que es deia a eh, Concert d'Artigues Canta a Gabé el Ferreter. Sí, sí, Va ja. ser un petit tastet no, del que serà el disc? Va ser un, un concert complet en el que vaig eh, presentar les 10 cançons del disc i a més a més algunes altres eh, que ja havia interpretat en els altres projectes, poemes de Pere Quart, fonamentalment, i un poema de Salvador Espriu i un altre de Joan Salvat papaseit Però fonamentalment el propòsit del concert era presentar les 10 cançons, va ser presentades íntegrament. Com va anar? Doncs pues jo crec que molt bé, vam quedar molt, molt satisfets, eh, el públic eh, jo crec que també, i bé, va ser a partir d'aquest concert que em va donar ales a, a començar a pensar que això havia de passar per l'estudi i, i, i plasmar-ho en un CD. I a més ara has iniciat aquesta campanya de Verkami, quin és l'objectiu principal? bueno, Verkami ja sabeu que és una, una plataforma eh, que intenta posar en comunicació els artistes amb la gent que li agrada l'art, eh? els mecenes, no? Mm. que passa que no són mecenes com del Renaixement, no? sinó que són micromecenes eh? que aporten des de 7 euros, 10 euros per tenir una còpia del CD fins a ajuntaments que puguin pagar doncs, un, un concert no? Mm -hmm. a preus molt, molt raonables. D'aquesta manera aconseguim doncs, finançar aquesta, aquest enregistrament que, clar, evidentment té unes despeses importants d'estudi, músics, fabricació, edició del CD, però jo penso que és una manera molt interessant de, de, de finançar projectes perquè, perquè ho fas amb les persones, ho fas amb les persones que, que s'estimen la poesia i que s'estimen la música. Fins quan podem participar en aquest barcamí? Fins al 13 de maig. 13 de maig. Sí, està obert des del 3 d'abril i fins al 13 de maig. Com va de moment? Pues de moment molt bé, millor del que del que ens esperaven. I dic del que ens esperaven perquè m'està ajudant els meus fills i la meva dona que estan participant Movença, activament i no? movent fils. A més, a, a més, aquest concert d'Artigues Canta a Gabriel Ferrater està seleccionat per presentar-lo en el Literatum de Mora d'Ebre, que serà el 26 de maig. Oi? El 26 de maig, sí, el cap de setmana aquest és la Fira Literarum de Mora d'Ebre i bueno, he tingut la sort perquè es presenten molts espectacles i he tingut la sort de que, de que hagin seleccionat aquest, eh, aquest concert i estic ja rabiós per presentar-ho. Em fa molta il·lusió perquè jo estic molt vinculat a l'Ebre, la meva família prové de més amunt de, de l'Ebre, però una miqueta més amunt, a l'Aragó, una de les últimes terres aragoneses quan entra ja a Catalunya, un poble molt petit que es diu Xiprana, i allà van néixer, moltes, han nascut moltes de les cançons de Ferraté perquè jo tinc una casa uh -huh. on passo vacances i caps de setmana, i gran part d'aquestes cançons doncs, han sigut concebudes allà. I les muses estan allà, no? Estan allà, sí, sí, sí <laughs> això està clar. A l'Ebre doncs, és una, una font d'inspiració per a mi. Ah, Joan, ja que us esteu, m'has dit, ens estem movent, el camí, començarem a, a, a gravar el disc, has fet concerts ja sobre aquestes, aquestes poemes musicalitzats mm. de, de, Gabriel Ferrater, tens algun concert a la vista, us esteu movent per fer algun concert més? Ara, de, de moment, eh, tenim, eh, tenim aquest concert de, de Mora d'Ebre, eh, farem l'enregistrament del disc, dedicaré l'estiu a, a la producció i, i, a, i bueno, i, a, també, i a donar és a dir, a, a donar les recompenses als mecenes i després a la tardor iniciarem, si Déu vol, iniciarem eh, doncs, la presentació d'aquest disc. M'encantaria que pogués ser també aquí a Sant Cugat, ja, això ja ho estudiarem més endavant. Anem pas per pas, no? Sí, sí. També m'encantaria poder-ho presentar a Reus. Estic fent passos perquè es pugui presentar a Reus, que és on sí, va néixer Gabriel Ferrater. Serien dues ciutats que m'encantaria tenir-les en el... Eh, bueno, com... en, en, en aquesta sí, agenda de, de, no? de la agenda no? de concert, sí. ja per acabar Joan, uh, si algú vol participar en el Verkami i vol tenir més informació com us pot trobar? Bueno, pues, eh, entrant a, a Facebook, en la meva pàgina personal de Facebook, eh, és, el meu nom és Joan Artigas, eh, també hi ha una pàgina Artigas Canta Gabriel Ferrater. allà trobarà, trobareu l'enllaç eh, de Berkami. Eh, també en, en Berkami el projecte es diu De l'amor i del temps, uh -huh. eh, i per tant també es pot trobar allà l'enllaç per, per participar, i jo animo a Sant Cugat, eh, penso, jo ho, ho faig de tot cor perquè... Eh, Sant Cugat per mi és la meva ciutat. no he nascut aquí però porto vivint 18 anys. Eh, he treballat aquí eh, aquests 18 anys que, que hi visc i bueno, per mi és, és com un tribut com un tribut a la meva ciutat que m'ha donat, donat molt. Mm. Doncs Joan, si et sembla, per acabar aquesta entrevista, ja que estem parlant d'aquests 10 poemes que, musicalitzats per Joan Artigas, aquest homenatge a Gabriel Ferreter, si et sembla, acabem aquesta entrevista escoltant un fragment d'aquest concert que vas fer, com hem dit, l'abril de 2016. Nosaltres ens acomiadem. Moltíssima sort, esperem Allà. que sigui un èxit i esperem que vinguis aquí a la Conta Portada a presentar-nos, a portar-nos ja aquest disc físic aquí en una Molt pròxima bé. entrevista. Gràcies. Així ho faré i moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Això sí, abans d'acabar, nosaltres anem a veure aquest concert d'Artigas Canta a Gabel Ferrater, Fins la propera. Mm.